Parlem altre cop de Sant Jordi. Molts polítics han tret llibre. Tothom esperava que les memòries de Maragall o de Pujol fossin les més demanades, però, contra tot pronòstic, el polític que més s'ha venut ha estat Ignasi Guardans, que no ha tret llibre, però ha fitxat pel govern socialista. Enhorabona! Pel que fa a la resta d'escriptors, el Sant Jordi s'han afartat de firmar llibres. A veure, la gent es torna una mica imbècil per Sant Jordi. Vull dir, surten al carrer i vinc a comprar llibres. Vinc a comprar llibres, vull dir, és sensacional. Vull dir, vindria a ser com, per exemple, el dia Santa Llúcia. Imaginem-nos amb la immensitat de la Rambla, ple d'oculistes amb paradetes fent trasplantaments de còrnia. Vull dir, la gent hi aniria a fer-se trasplantaments. Vull dir, no passaria res. No sé si m'enteneu. Pues mira, nene, aquí estic amb el Terenci. Antonio. Que ens coneixem de fa molts anys. Bueno, sí, de cuando yo iba al parvulario y tú hacías ya segundo de vuelta. Sí, tus cojones. I la veritat és que recordo aquells anys que venia amb el Terenci, amb el Manolo. Amb el Manolo i el Terenci, eh? Ai, quins anys, no? Inxallah, abdelama, que diem a Beirut, no? La veritat és que ens ho passàvem molt bé. Passar com les hores bendites de la tardecera andaluz, bajo los crepúsculos y el sol anaranjado, y ese aroma por las esquinas de los corazones nazaríes. Ay, calla, Antonio, que estás pesado y además me estás espantando a esta gente amable que viene a que le firme, ¿no? Nene, no dono a la basta, eso es un no para. ¿Qué donas? Pero tú no eres Pedro Guerra. A mí me agrada molt la diada de lo puto Sant Jordi. El que passa que aquest any m'han posat al costat d'un tio com... Com es diu? Así lo zafón, que m'espanta la cua. L'any que ve que ens separin. Els escriptors mediàtics dels normals, que si no, més part de la clientela. Bé, com a la diada de Sant Jordi és, sens dubte, el dia més important a la vida d'un escriptor. Ni seguit, es crea una retroalimentació literària, com a, i, sens dubte, també, un ambient de gran germanor entre l'actor i autor, i també entre autor i autor. Un japar, sí. Escolta, que l'estava signant jo, fill de p***. Com et dius? Formós jovencell, signe d'interrogació. Francesc, però jo vull que me'l signi Monzó. D'acord, d'acord, signi-me'l vostè. Sisplau, sisplau. Ah, sí, home, no hi ha cap tipus de problema, sí. Oh, Francesc. Tot? Perfecte, sí. Signe d'exclamació, per tu.